Hola, soy María y soy una alumna de IES Violante Casantur, que está en el seu primer curso de mediación. El equipo de mediadores del nuestro centro está formado tanto por alumnos como profesores. Por 6 años ayudando a nuestros compañeros a resolver sus conflictos mientras hacen la mediación y esperemos que sigui molts més. L'alumnat mediador del nostre centre ha tingut la iniciativa d'organitzar la trobada. El primer pas del procés de mediació al nostre centre és el contacte de la persona afectada amb nosaltres. Això es du a terme omplint un paper i introduint-lo a la bústia que tenim al front de l'institut. A més, també podem contactar amb nosaltres a través de la bústia que hi ha a l'aula virtual. El segon pas del procés de mediació al nostre centre consisteix en que els mediadors facin una entrevista individual a cadascun dels components del conflicte en la qual intenten extraure la màxima informació possible sense interrogar i amb neutralitat. El següent pas consisteix a reunir a les persones que tenen el conflicte més els dos mediadors. Col·locats en una taula, els mediadors enfront dels que tenen el conflicte. Els mediadors intenten que les persones del conflicte escolten els problemes i les diferències que tenen i així ficar-se un en la pell de l'altre. En el quart pas del procés de la mediació, els mediadors i les persones afectades del conflicte segueixen en la mateixa taula tots junts. I l'objectiu que tenen els mediadors és que les persones afectades en el conflicte troben diverses solucions i així arribar a un acord mutu. Per últim, al cap d'un temps, els mediadors es reuneixen amb els alumnes que tenen el conflicte per a veure si el conflicte s'ha aconseguit eliminar. Si s'ha resolt el conflicte, tot bé, però si no, s'intenta una altra vegada resoldre el mateix conflicte amb el procés. Entre els principals aspectes de difusió, destaquem la televisió que es troba al fons de l'institut. En aquesta televisió es projecten imatges i vídeos, explicant resumidament el que fem en mediació. Gràcies a aquesta televisió, els alumnes poden saber que tenim el programa de mediació a l'institut. També cal destacar els cartells que tenim per tot l'institut. En aquests cartells hi ha frases motivadores per a que els alumnes no es queden el conflicte per a ells i sense resoldre, i que utilitzen la mediació com a forma de resoldre-lo. També hi ha frases per a captar-nos mediadors, ja que sempre hi ha que anar renovant. Una altra manera que utilitzem per a difondre la mediació és a través de la web del nostre institut. En aquest espai es publiquen tot tipus d'activitats que fem a mediació. També poden contactar amb nosaltres els alumnes que volen resoldre els conflictes. Però, sens dubte, el que més importància li donem per a difondre la mediació són les dinàmiques que fem als alumnes de 6è de primària i primer d'ESO per a que guanyin efectivitat i d'aquesta manera coneguin la mediació. Consisteix en el que els mediadors van classe per classe i els fan diferents presentacions. Els mediadors del nostre institut fan una activitat que consisteix en anar classe per a veure com actuem a l'hora d'ajudar a resoldre un conflicte i tot el remés que fem a mediació. Aquesta activitat ajuda els alumnes a com actuar enfront d'un conflicte i com fer per a resoldre-lo. Els nostres mediadors no es conformen només en que hi hagi mediació a l'institut, sinó que també volen que arribi a les escoles de Benicàssim. Per a que això es pugui dur a terme, els mediadors van a les escoles on fiquen una sèrie de vídeos sobre què és la mediació i els xiquets es fan preguntes. La nostra formació consisteix en uns cursos que fem durant uns mesos. En aquests cursos, un professor ens fa reflexionar sobre què és un conflicte, com devem actuar davant d'un problema i, sobretot, ens ajuda a ser els millors mediadors possibles. Una part molt important per arribar a ser bon mediador i que forma part de la nostra formació és que un o dos dels nous mediadors van a presenciar un cas de mediació i així podem veure els mediadors veterans com fiquen a la pràctica la teoria que ells ja havien après. Una de les activitats més importants que es fa en relació a la mediació i que reuneix cada any a centenars d'alumnes
d'instituts i col·legis de tota Espanya són les jornades de Vila-real. En aquestes jornades els alumnes realitzen diferents tallers i també tenen l'oportunitat d'escoltar les experiències dels altres mediadors. Una de les oportunitats que ens ha pogut donar les jornades de mediació de Vila-real és el plaer de conèixer i acudir a una xerrada d'un dels principals exemples que tenim de mediadors importants, Pedro García Aguado, famós per la seva trajectòria i per tots els casos que ha pogut resoldre amb èxit. I ara, gràcies a la iniciativa que hem tingut molts mediadors, hem tingut l'oportunitat de fer la primera trobada a Benicàssim. En aquesta trobada anem a gaudir de diferents activitats i tallers organitzats per alumnes mediadors de l'IES Violant de Casalduc de Benicàssim. Esperem que aquesta trobada servisca per aprendre uns dels altres, intercanviar idees i animar a uns altres instituts que no tinguin als seus instituts el programa de mediació i que el posen en marxa. Al nostre institut, la mediació ha sigut molt efectiva en quant al nombre de casos resolts amb èxit, un 90%. Un altre aspecte en què la mediació ha sigut exitosa és que el nombre de conflictes ha disminuït. I per últim, de part de tot l'equip de mediació de l'IES Violant de Casalduc de Benicàssim, us desitgem que gaudiu d'aquesta jornada i que us servisca per adquirir nous coneixements. Moltes gràcies.